Te'n faig un resum de Bola de Drac. Aquesta és la fantàstica història d'en Son Goku, un nen que té cua, viu sol al mig de la muntanya fent el hippie i té molta força. Però un dia apareix aquesta noia de ciutat que es diu Bulma i la seva vida canvia totalment. La Bulma està buscant aquestes boletes grogues que es diuen boles de drac. Qui trobi les 7 boles de drac que estan escampades pel món se li apareixerà un drac màgic que pot complir qualsevol desig. Aleshores, la Bulma, amb mètodes qüestionables però efectius, convenç en Goku perquè vagi amb ella, i tots dos s'embarquen en una tremenda aventura per buscar les boles de drac, on coneixen una pila de personatges extravagants, com l'Ulom, un porquet que es transforma en coses, amb Yamcha, un guerrer atractiu que li fan por a les noies, amb Pua, un gat que vola i es transforma en coses, la Shishi, una nena guerrera que li fa prometre a en Goku que un dia es casarà amb ella, i el Follet Tortuga, un vell verd que viu en una illa i té una tortuga de mar que parla. Al vell verd li regalen a en Goku aquest núvol groc que vola, que es diu núvol Kington, i li ensenya a fer kamehames. Aleshores, la Bulma, d'una manera qüestionable però efectiva, li dona les gràcies. Però no tots són flors i viola. Hi ha uns dolents, que són aquest tio de color blau i els seus esbirros, que paren una trampa als nostres protagonistes i els hi roben les boles de drac. La junten i surt un drac gegant màgic i quan els dolents estan a punt de demanar el seu desig, el porquet els hi passa la mà per la cara i demana unes calcetes, salvant el món d'una manera qüestionable però efectiva. I quan semblava que la cosa ja s'acabava aquí, en Goku veu la lluna plena i es transforma en aquest mico gegant que ho rebenta tot. Però el gat es transforma en unes tisores, li talla la cua en Goku i això fa que torni a ser normal. I apa, aquí no ha passat res. Després d'això, en Goku segueix el seu camí. Se'n va entrenar amb el Follet Tortuga i s'hi sumna un alumne més, en Krillin, que és aquest cap rapat que no té nas. Al principi, el Follet Tortuga no vol entrenar-lo, però en Krillin el convenç d'una manera qüestionable però efectiva. I si semblava que no podien conèixer gent més estranya, apareix la Lange, que té el cabell blau i és molt bona minyona, però quan esternuda es transforma en aquesta rossa malvada que els vol matar a tots. Després estan entrenant uns quants capítols i quan acaben s'apunten al torneig de les arts marcials, on en Goku s'haurà d'enfrontar una pila de personatges secundaris fins a arribar a la final. Com, per exemple, un tio gordo que no renta mai, una noia maca que lluita amb roba interior, un tio que ve de l'Índia, un drac, en Krillin, amb Yamcha i aquest iaio, que en veritat és el Follet Tortuga disfressat, però és un secret, no li diguem a ningú, A la lluita final, en Goku es transforma en mico gegant, però el iaio, que és el Follet Tortuga disfressat, destrueix la lluna per fer tornar en Goku a la normalitat. I apa, aquí no ha passat res. Al final el torneig el guanya el iaio. I en Goku se'n va a busca de noves aventures. Pel camí es troba uns militars dolents que es fan dir l'exèrcit de la cinta vermella, que volen trobar les boles de drac i dominar el món. Maten a un tio que acaba de conèixer, però en Goku li fa tanta pena que decideix anar a buscar les boles de drac per ressuscitar-lo. Fa una aturada per entrenar-se amb un gat que viu en una torre i després estarà uns quants capítols petant-se l'exèrcit de la cinta vermella ell sol, per acabar ressuscitant el tio que acabava de conèixer i apa, tiramit. Després d'això, es torna a apuntar al torneig de les arts marcials per segona vegada, on s'haurà d'enfrontar a una pila de personatges secundaris fins a arribar a la final, com en Krillin, amb Yamcha, un llop que quan va la lluna es transforma en home, el Follet Tortuga disfressat, aquest petitó blanquet i aquest tio que té 3 ulls, que és dolent però es torna bo. Al final guanya el dels 3 ulls. Però ara ve un dolent, que és aquest tio de color verd que es diu Satanàs Cor Petit, que mira si és dolent, que es carrega en Krillin, el petitó blanquet i el Follet Tortuga. Junta les boles de drac, demana el desig per tornar a ser jove i és tan dolent que també mata el drac perquè ningú pugui demanar més desitjos. En Goku agafa un cabreig que flipes i tot i que li costa varis capítols, al final es peta el dolent. Però el dolent, abans de morir, com aquell qui no vol la cosa, escup un ou per la boca. Després en Goku puja fins una mena de baldufa gegant que flota al cel. I allà coneix el Totpoderós, que és el creador de les boles de drac, i s'assembla molt en Satanàs Cor Petit. Això és perquè en el passat eren la mateixa persona, però es van separar en la part bona i en la part dolenta. El Totpoderós arregla el drac i les boles de drac tornen a funcionar. Així és com reviuen a tots els bons que s'havien patat i apa, tots feliços. En Goku es queda entrenant amb el Totpoderós i amb el seu ajudant, fins que al cap d'un temps ja s'ha fet gran i torna a apuntar-se per tercera vegada al torneig de les arts marcials, on s'haurà d'enfrontar una pila de personatges secundaris fins a arribar a la final, com
En Krillin, el dels 3 ulls, amb Yamcha, aquest iaio que és el totpoderós disfressat, aquesta noia, aquest boig, i amb aquest paio de color verd, que és el fill d'en Satanàs Cor Petit, el que va sortir de l'ou que va escopir per la boca com aquell qui no vol la cosa, però ningú se'n dona compte, tot i que són físicament molt semblants i de color verd, i que també es diu Cor Petit, però bé, és igual, això no importa. S'estan fotent d'hòsties uns quants capítols, fins que en Goku guanya, però com que en Cor Petit i el Totpoderós són la mateixa persona però separats, no poden matar un sense que es mori l'altre. Així doncs, deixen viu en Cor Petit, i aquest se'n va, prometent venjança. Ah, i aquesta noia que va al torneig és la Shishi, l'amiga de la infància d'en Goku, la que li va prometre que es casarien de petits. Ara ja són adults i la demana que compleixi la seva promesa. I en Goku, sense qüestionar-s'ho gaire, accepta. Tothom es posa supercontent i així acaba Bola de Drac. Bé, això és tot. Més endavant resumiré Bola de Drac Z. Apa, adeu! Ja podem aplaudir?